Continuem. Reunits en seu col·legial el dia 10 d'octubre del 2013, el jurat d'Educació Mèdica, constituït pels doctors Josep Albert Balaguer i Santamaria, el doctor Jordi Carbonell i Abelló, Maria Teresa Estrach i Panella, la doctora Flora López i Simarro, Ana Maria Romaguera i Pinyol, la doctora Roser Solans i Laque i el doctor Miquel Torres i Salinas, va acordar concedir el Premi d'Excel·lència Professional a la doctora Maria Mercè Alsina i Gibert, llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en dermatologia, treballa a l'Hospital Clínic, per la seva visió avançada i innovadora de l'ensenyament interprofessional de la dermatologia. Bueno, una petita llicència, eh? El doctor Josep Argemí i Renom, llicenciat en Medicina per la Universitat de Navarra, especialista en pediatria, treballa com a catedràtic de pediatria de la Universitat Internacional de Catalunya. És un apassionat de la docència de la pediatria i un líder d'iniciatives docents regides en l'àmbit universitari de la medicina. La doctora Magdalena Bundó i Vidiella, llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en Medicina de Família i Comunitària. Treballa a l'EAP Ronda Prim, a Mataró. Sortida 7. Una visió crítica positiva en la formació dels metges de família. Bé, el doctor Miquel Casas i Bruguer. Ja era hora, eh? Malauradament, ell no pot estar per la seva feina en el món mundial i ha vingut a recollir el premi al seu company, el doctor Francisco Collazos. El doctor Miquel Casas i Bruguer es va llicenciar en Medicina per la UAB, primera promoció, especialista en psiquiatria. Treballa com a catedràtic de psiquiatria a la UAB, a la unitat docent de l'Hospital de la Vall d'Hebró. Per la seva trajectòria docent en psiquiatria, especialment en les drogodependències, i per liderar la resposta assistencial sobre les malalties mentals i addictives en els metges. El PAIN. L'Enric Esmatxes i Montpó. És llicenciat en Medicina per la Universitat de Barcelona, és especialista en endocrinologia i nutrició, treballa a l'Hospital de Dia, a l'Hospital Clínic, vull dir, i és un referent obligat per la seva dedicació i entusiasme en l'educació diabetològica. La doctora Maria Dolors Forés i García. És llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en Medicina de Família, treballa a la unitat docent Costa Ponent, és una pionera i lluitadora incansable i clàssica en favor de la docència i de la medicina de família i comunitària. I, finalment, el doctor Víctor Raúl Moreno i Aguado, llicenciat en Medicina per la UAB, especialista en Medicina Preventiva i Salut Pública,
Treballa a l'ICO i a la Universitat de Barcelona. Per la seva contagiosa dedicació i el seu entusiasme per la docència de postgrau.